Com esteu? Aquest vespre a les 11 de la nit començarà oficialment la primavera i hi haurà l'equinoxi, i això ho anirem notant els dies vinents. De moment aquest dijous encara farà fred a primera hora, encara repetiran algunes glaçades, menys que aquest dimecres, però de cara als dies vinents, això sí, els migdies aniran sent cada cop més suaus i més càlids. Sobretot ho notarem al cap de setmana, moment en què ja tindrem temperatures ben bé 3, 4, 5 graus més altes, com veieu, en moltes comarques, que no pas les d'aquest dimecres. De fet, al cap de setmana, dissabte i diumenge, esperem que es tornin a superar els 20 graus i que l'ambient torni a ser, per tant, més suau al migdia, tot i que segurament no tindrem un ambient tan d'abril com hem tingut ja en alguns moments del tram final de l'hivern. Cap de setmana que pinta amb sol, aquest dijous, també divendres, també dissabte farà sol, diumenge alguns núvols prims, ben poca cosa, i per últim destaquem també el vent, que encara s'ha de deixar sentir moderat aquestes pròximes hores, tot i que anirà perdent força, vent de gregal que sobretot es deixarà sentir a les Balears i en punts del Maresme o de la Selva. Quedem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.